Molt benvinguts i benvingudes a la Fundació Universitària del Bages. És un plaer tornar a presentar un dels diàlegs educatius que emmarquem en l'Àgora 2022 en la celebració dels 500 anys de l'estada de Sant Ignasi de Loiola a Manresa. Regidors, tenim una bona representació dels regidors avui aquí, director general, amics i amigues. Avui és el 7è diàleg educatiu que fem. Fins ara hem anat fent diàlegs que penso que segurament formaven part més del nostre horitzó d'expectatives. És a dir, que quan parlàvem d'educació, d'escola, doncs parlar del rol de mestre, de lideratge, de filosofia, de llengua, entrava més dintre el que era esperable en diàlegs educatius. I avui tenim un diàleg que és tan fascinant com sorprenent, perquè parlem d'un tema que és la bellesa de la vida, que segurament té molt a veure amb l'aprenentatge, en la manera com som, com vivim, i té molt a veure segurament també amb l'escola, i per fer-ho ho fem molt i molt ben acompanyats. Acompanyats de dues persones també molt especials, molt sorprenents i molt referents en el seu àmbit. Però el que diria que crida més l'atenció és que segurament són dues persones que, tot i que totes dues són molt reconegudes, són d'àmbits força diferents i que segurament no hauríem imaginat seient junts parlant d'escola, parlant d'aprenentatge i parlant sobretot de bellesa de la vida i com això vincula amb l'aprenentatge. Per tant, és un enorme plaer tenir avui asseguts aquí dues persones com l'Eva Bach i el Joan Soler. Tot i que són persones molt conegudes, permeteu-me que faci una breu pinzellada a la seva trajectòria. Eva Bach és pedagoga, és formadora de mestres, és escriptora, és especialista en desenvolupament personal, intel·ligència emocional, comunicació i relacions humanes. L'Eva imparteix tallers, seminaris, cursos en tots aquests àmbits, ha escrit nombrosos articles, ha escrit llibres com ara Mares i pares influencers, Educar per estimar la vida, La bellesa del sentir, i també la podem llegir cada dissabte a l'Ara en el suplement Criatures. A més, està orgullosa de ser ambaixadora de Manresa, un càrrec que no fa gaire va rebre i per tant és una de les millors ambaixadores que tenim a la ciutat. I per altra banda tenim en Joan Soler. Joan Soler, també ben conegut de tots vosaltres, és enginyer tècnic agrícola, màster en viticultura i enologia, és president del Consell Regulador de la DO Pla de Bages. Soler sempre ha apostat pel cultiu i recuperació de varietats pròpies, seguint els preceptes de l'agricultura ecològica i biodinàmica. Just ara, abans de començar, deia que cada vegada està més obert a tot, que cada vegada li agrada més tot, i cada vegada més obert a noves experiències. És, de fet, i ben sabut de tots, un gran enòleg, l'enòleg, jo diria, de referència del nostre territori. Per tant, aquestes dues persones amb aquests referents tan clars, els tenim aquí asseguts per parlar-nos d'això, de la bellesa de la vida. És un diàleg que ha generat expectació. Jo crec que ho comentàvem a l'inici, tots dos expectants de què és el que pot sortir, però segur que serà fascinant. Moltes gràcies, Eva, moltes gràcies, Joan, per haver acceptat i ser aquí avui. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-nos, Sílvia, i per aquesta presentació, que has dit una paraula fascinant que té molt a veure amb el que passa amb la bellesa, amb el que ens desperta la bellesa, que ens fascina. És una paraula que surt molt dels autors que parlen de bellesa i que descriuen els efectes de la bellesa, i és que és fascinant. És fascinant estar aquí avui. I ja que parlant de bellesa, és maco. És maco estar aquí i jo agraeixo a l'Eva que va pensar en mi per fer aquest partenariat. I doncs, encara que, com deien, que ens vinculen amb sectors molt diferents, amb l'Eva d'entrada ens vam reconèixer. Ens vam reconèixer perquè jo quan la llegia pensava que bé que escriu allò que a mi m'agradaria expressar d'aquesta manera. Ja va haver-hi un reconeixement i doncs és molt maco, avui posarem a la pràctica. També em dedico a la xerrada d'avui, el diàleg d'avui, el resultat d'un sopar que vam fer per preparar-ho. Vam estar parlant 4 hores, no vam apuntar res i vam dir, bueno, fem-ho així. Per tant, avui us podeu fer la idea que esteu assentats a la taula amb nosaltres i intentarem de què surtin les coses que van anar sortint de la manera fluida que van anar sortint.
I tot i així, d'entrada, ens agradaria proposar-vos un petit exercici. Perquè tots venim de fora, del dia a dia, amb moltes coses al cap, i possiblement una primera entrada per la bellesa és la capacitat d'observació, és aquesta capacitat d'obertura. I per estar una mica més oberts, doncs a vegades el que es pot fer és netejar una mica, i hi ha una gran tècnica de netejar el soroll que portem al cap, que és el silenci. I en aquest silenci l'Eva us vol proposar un exercici. Sí, us vull proposar que penseu en una imatge de bellesa. Simplement això. Que la trobeu i deixem una estoneta. Que us deixeu trobar per aquesta imatge de bellesa. I no és per posar pressió, però sí una mica d'atenció. Després farem una pregunta respecte a aquesta imatge. Sí, doncs si us sembla, ens donem un minutet, que a alguns se'ls hi farà curt, a uns altres se'ls farà llarg. És el que passa amb el temps, que és relatiu. Un altre diàleg podria ser del temps, que és aquesta cosa que en diem temps, no? I com s'extén i es comprimeix. No? Però avui ens assenyarem amb la bellesa i ens donem un minut per atendre la bellesa. I la degusteu, aquesta imatge de bellesa. Us hi recreeu. Som-hi. A mà alçada, qui vulgui alçar la mà, quantes de les persones aquí presents la imatge tenia a veure amb la natura? Quantes de les persones aquí presents tenia a veure amb l'art o amb les arts, amb la música, la dansa, la pintura, l'escultura, l'arquitectura, qualsevol art en sentit ampli? La música, l'òpera, el que sigui. Quantes tenia a veure amb el rostre humà o el cos humà? Quantes amb una situació de relació humana? Quants era una barreja d'algunes d'aquestes? I quantes persones no encaixen cap d'aquestes i ha sigut una altra cosa que no he dit i que pot ser una altra... No, per tant, totes les categories estan més o menys dites, no? No ha aixecat ningú la mà. Bueno, la natura ha sigut espectacular, no? Està clar. Amb el Joan us deia, vam estar parlant en un sopar, però vam estar parlant informalment. I clar, pensem que cal dir alguna cosa que sigui, que doni solidesa i pilars a la bellesa, que és una paraula amb un gran recorregut filosòfic, estètic, a molts punts de vista. El que sembla una constatació és que la nostra societat actual relega la bellesa a la natura, que ho és de bellíssima, però potser a unes coses determinades de la natura, potser a les postes de sol, aspectes determinats, no? Però a la natura, a les arts, com dèiem, evidentment el cos i el rostre humà segueixen sent molt dipositaris de la bellesa, però a vegades en un sentit no massa saludable, i la bellesa com a ornamentació, com a decoració, en un sentit esteticista de les coses maques, de les flors, que són una meravella, que és evident que decoren, que fan maco, però sembla que hem anat traient la bellesa de la vida quotidiana, del dia a dia, de les relacions,
no? De lo més estrictament humà, de les accions humanes i dels comportaments, la comunicació i les relacions humanes. I amb en Joan volem incidir en aquest terreny i en altres que anirem entrant. Moltes vegades quan parlem de bellesa, en un primer moment tendim a mirar enfora. I llavors aquí trobem grans pensadors com Hume, com Kant, que són més pragmàtics, més estètics, o fins i tot alguns que van i diuen que no creuen que la ment humana sigui capaç d'atrapar alguna que s'assembli a un concepte tan abstracte com aquest. I llavors nosaltres sí que ho creiem. Potser no amb el pensament, però sí amb una cosa que va molt més enllà d'un element extern, que és amb una vivència interna. I llavors la bellesa, l'experiència de la bellesa, es pot viure quan totes aquestes capes de realitat s'alineen, quan l'estètica ens resulta harmònica, i aquesta és la part una mica més subjectiva, per això diuen que la bellesa és subjectiva. Qui et diu que la bellesa és subjectiva és que es refereix només a una bellesa externa, a un cànon, a un conveni de bellesa. Qui parla de l'experiència de la bellesa, aquella que t'atravessa, tant és el que la provoca, reconeix que hi ha aquella experiència extàtica de la bellesa, i llavors aquí no és subjectiva. És una experiència com el concepte d'interioritat, que tothom que l'ha viscut, sigui de la tradició que sigui, vingui de la cultura que vingui, la descriu com una experiència que s'assembla. I llavors aquestes diferents capes que van des de la crosta, des de la perifèria, des del conveni cultural, social, estètic, aquest que a vegades l'Eva deia fins i tot pot arribar a fer mal, perseguir aquesta bellesa en base a uns sacrificis, unes renúncies, o ser excessivament extremista d'alguna idea, fins a l'experiència extàtica d'interioritat, doncs es van atrevessant diferents capes, entre elles les sensorials, les relacionals. La natura sempre està com a referent fins que acabes arribant al nucli. El nucli on tots som iguals. I llavors aquí tothom descriu la bellesa igual. Doncs sí, de fet, hi ha alguns estudis fets per universitats. A la Universitat de Harvard en fa un, juntament amb altres institucions de Massachusetts, on diu que la bellesa està en els ulls que miren. O sigui, no està en les coses, sinó en aquesta capacitat, en una actitud. Recordo una vegada que en una conferència, ho he explicat algunes vegades, un pare em va dir, parlant d'autoestima, va aixecar la mà i em va dir: com li podem dir a una nena que és lletja i que ella sap que és lletja, doncs perquè també ho admeti i no li facin mal amb això, no? Jo, clar, vaig pensar, què passa aquí? Una nena lletja? A veure, és que si no m'estàs parlant d'una deformitat molt gran i ni en aquest cas, no? Perquè li has de saber trobar la bellesa que hi ha en el ser més enllà de l'aparença, i no era el cas, el que m'estava dient, ni tan sols, però és que ni tan sols així, el problema no el té la nena, no és la nena que és lletja, és la persona que mira, que no sap veure-la, no? Per tant, això de que la bellesa està en l'ull que mira, jo n'estic absolutament convençuda. I un altre estudi de la Universitat de Londres deia que no s'han arribat a determinar unes característiques objectives dels objectes de les coses velles. Però, en canvi, anant en això que diu Joan, l'Anselm Grun diu que la bellesa no és només subjectiu, perquè la bellesa és alguna cosa bella, interna, invisible, que aconsegueix fer-se externament visible. I, per tant, vol dir que no és tan subjectiu, perquè aquesta qualitat de bell ja està en l'essència de la cosa i aconsegueix manifestar-se. Per això, la bellesa, i aquí vaig en aquestes capes que deies, en aquest transcendir, en el fons, percebre-la, saber-la veure, doncs és indicador d'una sensibilitat, d'una actitud profunda, d'una espiritualitat fins i tot. Saber veure això profund, que a vegades es manifesta externament i a vegades no es manifesta externament. Compte, que potser la bellesa més maca, i en canvi l'has de saber veure encara que externament sembli que no hi és.
Aquesta és la gran capacitat, la gran sensibilitat, no? Tot Per ser depèn. és molt bella la persona que té sensibilitat per veure aquesta bellesa que no es veu bé. Per tant, potser la bellesa més bella, per mi, és la capacitat de veure la bellesa que no es veu. O sigui, aquella que hi ha darrere del que és bell o fins i tot del que no ho és, aparentment. No? I tot depèn des d'on vius les coses. I això doncs, pot semblar una mica abstracte, però a mi em va ajudar molt a entendre-ho. El Vedanta Advaita, una filosofia hindú, descriu com els sentits observen els objectes. I tu pots viure des de que els sentits observen els objectes. Tu pots viure des de que la ment observa els sentits quan observen els objectes. Però tu pots fer encara un pas més enrere. I aquesta consciència, en podríem dir, aquest lloc una mica més enretirat del pur mental que existeix, que algú parla d'un jo, algú parla d'un ésser que podríem pensar que transcendeix una mica, doncs pot arribar a observar la ment com observa els sentits, que observen els objectes. I diferents capes de bellesa es poden observar des de cada lloc diferent. No? I està molt bé perquè hi ha moments en què els sentits han d'imparar. Quan em cremo, els sentits han d'imparar. Quan he de resoldre segons quin tema de problema a la feina purament mecànic, doncs la ment m'ajuda a saber com. Però hi ha moments en què endarrerir-te un pas més, a posar-te a viure des d'un lloc una mica més endarrere, amb una mica més de perspectiva, doncs a mi sempre em dona que troba una mica més la pau. No? I és així com es diu que mentre l'esperit busca la bellesa, la ment moltes vegades busca el moviment. La ment busca el moviment. I això en meditació també es parla molt de dir, un dels meus mestres en meditació em va dir has de saber distingir entre la quietud i el moviment. La meditació és quietud. Si hi ha moviment, no, estàs a la ment. No? I d'alguna manera aquestes diferents percepcions o transcendències que m'has dit de la bellesa és segons des d'on tu estàs vivint això. I totes són veritat, perquè aquest ram de flors tan maco que ha portat l'Eva com a detallista suprema que és avui, ja que venim a parlar de bellesa, ha dit també cuidarem la bellesa en el plànol físic, també és bellesa. I totes elles també són bellesa. Però jo sempre penso que quan et deixes atrevessar per aquesta bellesa amb totes les capes, doncs tens una experiència molt més plena de bellesa. I avui anirem donant voltes en base a això. No? Hi ha una sèrie de característiques de la bellesa, no? Podem parlar de què és la bellesa en virtut del que han dit altres pensadors, filòsofs, des de fa ja molts anys. Per exemple, en un dels diàlegs de Plató, a l'Hípies Major, Sòcrates i el propi Hípies arriben a dir que la bellesa té una característica que és important, i és que res ni ningú l'esgota, la posseeix en absolut. No? Això penso que és molt maco, no se la pot apropiar a ningú ni res, aquest concepte, aquest sentiment, aquest valor tan bonic, tan preciós. També, si nosaltres, tant si som receptors de la bellesa com si en som creadors o forjadors, no la podem garantir mai. O sigui, nosaltres no podem assegurar, jo puc portar un ram de flors però ni tan sols puc assegurar que li agradi o que s'hi fixi tothom o que els hi agradi, i molt menys que el que fem aquí resulti bell per vosaltres, per més que ens esforcéssim, perquè hi ha aquesta part vostra, no? I la bellesa és una cosa que quan té aquest sentit que et commou profundament, et traspassa fins a l'ànima, et toca l'ànima, et deixa petjada, és una cosa que et passa, que molts autors ho comparen amb l'enamorament, que tu no ho decideixes que et passarà. O sigui, et passa, de cop la bellesa et surt al pas. Et surt al pas i te la trobes. I normalment és fugissera. I no pots tornar a repetir exactament la mateixa experiència. Exactament. Et pots posar en disposició, et pots posar receptiva perquè quan faci acte de presència tu estiguis present i la puguis veure i la puguis identificar, i això té a veure amb aquesta quietud.
amb aquesta capacitat d'observar, de mirar, d'estar amb calma, d'estar assossegada per dins. Si no, et passa la bellesa per davant i no la veus. I molt menys si és aquesta bellesa que hi ha darrere de la bellesa aparent, que jo insisteixo molt en aquesta. Fa un temps escrivia al Criatures que per mi, que la nit de Reis la passem sempre a casa de la meva mare, que està aquí, i que és el dia que la família nostra ens fem regals, dic que mai la bellesa més gran, en tots els anys que venim a Manresa a passar la nit de Reis, he trobat la bellesa més gran al desembolicar un paquet. Mai l'he trobat a dins d'un regal. Per mi la bellesa més gran està amb tot el que passa abans i durant i després d'aquesta festa, en les mans que emboliquen el regal o que li posen o que el pensen o que em dediquen un temps i em dediquen un detall amb les mirades que ens fem quan els obrim o les abraçades que ens donem un cop els hem obert. La bellesa d'aquest dia és això, el regal és la bellesa estètica, aparent, no? L'excusa, però la bellesa verdadera és saber veure això que hi ha al darrere. I després hi ha un poema molt maco d'això que us ho comentaré, perquè lligat a la vida quotidiana em sembla que ens fa molta falta aquesta capacitat de veure la bellesa que no està en el paper, que no està en el llaç, que no està en el regal, que no està en la flor, sinó que està en qui ha tingut el gest de preparar-ho, de pensar-ho, perquè també diuen molts autors que en la bellesa, en aquesta profunda que hi ha darrere de l'aparent, en aquesta essencial, hi ha amor. Sempre hi ha amor, en aquesta que ve de l'humà, no? De la creació humana, de la comunicació humana, de les relacions humanes, hi ha amor. I per tant és molt grossa aquesta bellesa, és molt bella. I veritat. La bellesa i la veritat se l'han d'anar acompanyades. Perquè, encara que sigui una obvietat, tot allò que no és veritat és mentida. I perquè una cosa sigui bella ha de ser veritable. I tot i així estem anant molt cap a aquesta profunditat on ens hi movem molt bé, perquè crec que hem tingut experiències, no? De trobar-nos atravessats per moments i reconèixer-los. No? Perquè quan et trobes atravessat per un moment d'una preciositat que t'hi entregues, no cal que ningú t'ho vingui a explicar, ni cal que ningú et confirmi que allò és maco. Hi ha moments que saps, perquè saps que saps. Ja està. És una experiència íntima que de tan íntima tots ens reconeixem l'un a l'altre. No? Doncs, malgrat que venem cap a aquesta part més fonda, potser més interiorista, no? Per no dir la paraula espiritual, que segons com té connotacions religioses que a algú li genera doncs, algun rebuig, podem parlar d'interiorisme i estem parlant el mateix d'interioritat, tornant a pujar capes cap a lo material també és una porta d'entrada, perquè en aquesta vida necessitem tots els recursos. I podem trobar la bellesa al mig del caos de Nova Delhi. Podem trobar la bellesa al mig del caos de Nova Delhi. Però sí que podem trobar també la bellesa, una porta d'entrada, en un lloc net, endreçat, o amb un regal que ha estat embolicat, perfectament embolicat. I a vegades penses que ja no només és perquè la matèria està posada d'aquella manera, sinó perquè a darrere de fer les coses d'aquella manera, tal vegada inconscientment en rebem una intenció. I una intenció ja no és un objecte, una intenció ja és una energia que nosaltres comuniquem, és una manera de comunicar als altres. I un lloc endreçat, un lloc net, un lloc polit, doncs ens dona com aquella pau necessària perquè no estiguem a la defensiva i ens puguem abandonar. I ens puguem abandonar a viure, perquè per mi, quan deies que la bellesa no es pot atrapar, no? És com la meditació quan penses a veure si ets o no hi ets. Exacte. No, és l'entrega. La bellesa es viu quan un s'entrega i aquells moments, o com aquell moment que et despertes del somni i encara estàs dubtant de si el somni és veritat o no, a la que comences a pensar-hi, hi ha gent que té l'habilitat de fer-ho, jo no, a mi se m'escapen els somnis. No, en canvi, si el vull mantenir és mirar de no pensar amb el que he de fer, amb el que passarà, mantinc allà com... Hi ha com una certa ingravidesa en aquesta experiència. No? Doncs, i tornant a la matèria, és una porta d'entrada. Si mirem de tenir una casa, una ciutat, un territori endreçat, net, cuidat, polit,
inevitablement qui vingui de fora reconeixerà aquella casa, aquella ciutat, aquell territori com un lloc on s'hi està bé. O sigui, l'endreça, la cura del paisatge és un signe de benestar en un territori. També, per altra banda, perquè qui està bé es pot ocupar d'això. Qui està bé fa les coses ben fetes. I a mi m'agrada molt, que vaig escriure fa molt temps una frase que m'agrada molt, que l'acció correcta, quan un fa les coses bé, se'n deriven dues coses, que ofereix bellesa a qui l'observa i benestar a qui la fa. I llavors aquí entrem també ja en el concepte de benestar i bellesa, perquè la bellesa és com molt nuclear. Jo crec, com deies, com la veritat i com l'amor són indissociables d'aquest benestar, d'aquest nucli de la vida. De fet, la bellesa, el Joan ho ha dit, des dels clàssics que s'associa amb la bondat, el que és bo és vell, el que és vell és bo, la barbària, la crueltat, la guerra no és bo i no és vell, cap de les dues coses, i amb la veritat també, que ell deia, i la veritat entesa com amb el sentit originari també de la paraula etimològicament, que ve de l'eteia, del grec, que és desvelar, desvelament, treure el vel, i per tant mostrar les coses en la seva essència, mostrar les coses com són. També amb la unitat, amb el sentit d'unitat també, és a dir, que unitat no vol dir uniformitat, sinó aquella unitat que contempla la singularitat, però que aglutina i connecta harmoniosament la diversitat, allò que és divers. Llavors, la bellesa també té a veure amb això. Sempre hi ha com alguna cosa que uneix, que aglutina. I com dèiem també amb l'amor. Aquesta idea de que aquestes experiències que la bellesa et ve a trobar, que tu les tens a la natura, aquestes potser primeres que heu pensat, en l'art, en les relacions humanes, que et sorprenen, que de cop experimentes que algú et toca molt endins, et commou, hi ha un autor, un premi Nobel, el Peter Hanke, que és un austríac que va rebre el Nobel de Literatura el 2019, que diu que és sobrecogedora, o sigui, colpidora la bellesa, i que t'arrossega dins seu. No et deixa ser merament espectadora o espectador. I això és així. Llavors, aquesta idea de com que de cop és algo que dius que bonic, quina meravella, una cosa que et falten paraules, però és una altra característica de la bellesa. Wittgenstein deia, costa de dir, moltes vegades només la pots mostrar o compartir com pots, però no pots reflectir-la amb la mateixa intensitat que l'has dit, i fins i tot en Francesc Torralba, que va estar aquí fa poc, diu que segons com, si tu la intentes compartir amb els que no l'han percebut o no l'han viscut com tu, pots semblar bastant friqui. Ell no diu friqui, però realment perquè l'altre pot ser aquesta que s'ha pres, perquè tu t'ha colpit i estàs transmetent una cosa que tu t'ha colpit amb algú que no li ha passat exactament el mateix. Llavors, doncs, és aquesta part que t'arrossega, com diu, que fa que autors com Maria Zambrano parli de moments aurorals per referir-se a la bellesa, és com l'aurora aquella que apareix quan apareix, i si hi ets i la veus, però no la pots tornar a repetir, la pots filmar, però no pots tornar a repetir l'experiència de quan apareix. O Raimon Panikkar, que parla de llampecs a la nit, allò que fa una llampegada i de cop, i aquesta, jo crec que la llampegada és infinitament més bella, valgui la redundància, quan té a veure amb elements de relació humana. Quan tu aquesta bellesa la tens en la natura, per descomptat que hi és, en el que deies, en l'ordre de les ciutats, de la neteja, els espais bonics, per descomptat que hi és en tot això que té aquesta part física, estètica, visible, però quan hi és en aquesta part intangible, invisible de les relacions, de la comunicació humana, això és el súmmum de la bellesa. El que passa que també és la que més costa. I com que requereix preparació i requereix que ens ho treballem una mica, moltes vegades la deixem i diem com si fos impossible. I de fet no ens hi ajuda massa el context. Jo recordo, i et passo la paraula quan acabi això, que
en l'àmbit de l'educació, que és el meu, el 2013, quan es va promulgar la LOMCE, una de les moltes lleis d'educació successives que ha anat tenint aquest país, jo em vaig quedar garrativada quan en el preàmbul vaig llegir que l'educació és el motor que fomenta la competitivitat de l'economia i la prosperitat d'un país. Dius, socors, això, aquí la bellesa no hi és per enlloc, en aquesta definició, i a més, no només no hi és, sinó que per un concepte així de l'educació fa nosa i tot la bellesa, perquè podríem pensar que no és útil. Jo penso que sí que ho és molt, perquè el que commou mou alguna cosa per dins. Si mou per dins, em porta a cuidar, a estimar allò que m'ha fet moure. I per tant penso que això sí que és fruit d'humanització. Però s'ha de tenir aquesta sensibilitat també per veure-ho. I moltes de les nostres lleis, el que són, diguéssim, els redactats, la seva formulació de bellesa, zero, normalment. Sí, està clar que vivim en una societat que el dia a dia el mou la part productiva, la part creativa, moltes vegades no és tan productiva o no és vista. Pot ser-ho i molt, però queda relegada en un segon aspecte. No? I llavors, per tant, s'entén que fins i tot almenys s'agraeix que de tant en tant diguin el que pensen. No? Vull dir, si creuen que l'educació ha de ser bàsicament per una formació productiva, jo crec que l'educació està molt bé també que doni recursos perquè una persona es pugui valdre per ella mateixa i en el final ja que pugui trobar la felicitat. Vull dir, també hi ha educacions que van a buscar la felicitat directament, sense l'esforç. I llavors ens estem saltant alguna capa del pastís aquí també. I llavors és necessari transcórrer totes aquestes capes que formen part de la realitat. No? La bellesa, abans m'has fet pensar en una cosa, que la bellesa té a veure amb la bona voluntat. No? I m'ha vingut, no sé per què m'ha vingut al cap, Neró cremant Roma, que diuen que no va ser, però ens valga l'exemple, no? Neró cremant Roma i tocant la lira, trobant la bellesa en la destrucció. No? I llavors, en aquest cas, la bellesa és subjectiva, però perquè dintre seu algú que està fent, causant el dolor als altres, realment, no sé fins a quin punt la bellesa és una bellesa que permetria entrar en veritat totes aquestes capes amb sinceritat. No? Possiblement hi ha una part feridora, que això també n'hem parlat abans i segurament tindrà un espai, no? De com la bellesa pot ser feridora, però tornant al relat de l'educació, segurament en aquesta societat o en aquesta cultura actual, avui aquí que vivim, ja trobem a faltar una pota que durant un temps havia ocupat el garant d'aquesta experiència d'interioritat, que ens ha deixat orfes de referents i orfes de referents d'algú que ens expliqui aquesta experiència tan preciosa, tan intransferible per un mateix i tan igual a tots, que ens uneix, no? Que ens fa a tots iguals, com diuen també moltes religions. Ens hem quedat una mica orfes de mestres, no de mestres professors d'escola, sinó de mestres en aquesta vivència. És una responsabilitat que havia agafat o s'havia delegat bàsicament a la banda religiosa i a hores d'ara doncs, ens hem quedat orfes i per això la gent està buscant i moltes vegades es cau en aquest punt New Age, no? En aquest punt una mica naïf, una mica superficial de la búsqueda de la forma, que no és una mala manera d'acabar entrant. Pot ser una porta, com dèiem abans, de la bellesa. No és, al contrari, la bellesa estètica, la bellesa física, mare meva, gràcies, per favor, sí, però com a porta d'entrada d'una experiència més íntima. No? Sí, i també matisar, perquè entrarem en això de per què a vegades fereix la bellesa, que és molt interessant, i després passem a una part també més concreta en els respectius àmbits, que no ens ho volem deixar, però val a dir també i insistir que quan parlem de bellesa no estem parlant de que no veiem les coses que no són belles del nostre món, no? Perquè no estem parlant de persones il·luses, les persones que saben veure la bellesa, no, estem parlant que
que reconeixem que hi ha coses gens velles en el nostre món, que a vegades les tenim molt a prop, que a vegades ens surten al pas en el dia a dia, que hi són amb nosaltres, coses que no són velles, en la nostra pròpia manera de ser, en la nostra història, tenim les nostres ferides, tenim les nostres mancances, tenim tot, però que aquesta bellesa significa dues coses. Una, això que diu el Joan, anar traspassant aquestes capes per arribar a un lloc més profund on sí que hi ha alguna cosa que et sosté i que fa que, malgrat tot, la vida valgui la pena, la vida sigui bonica i puguis seguir endavant malgrat totes aquestes dificultats. I, d'una altra banda, també la bellesa com a refugi, com a lloc on ens podem curar, on ens podem recompondre d'aquestes dificultats. Simone Weil i una altra autora que, a veure si trobo el seu nom, us el diré, Sole, es diu, em sembla, de cognom, diuen precisament que no és fugir del compromís amb el món i amb el que no és vell o amb el que cal fer des d'un punt de vista de la solidaritat, de l'empatia i de la nostra part d'implicació social. La bellesa no és refugiar-se en un espai i inhibir-me i totalment despreocupar-me i desentendre'm de l'entorn per viure jo la meva experiència de bellesa, sinó que és anar a aquest espai on jo puc recarregar-me les piles, on jo puc reparar aquest esgotament, aquestes dificultats que se'm donen irremeiablement i tornar a assumir el meu compromís amb el món amb més força, amb les energies renovades o recuperades. Per tant, la bellesa ens cura i ens hauríem de buscar els nostres espais i els nostres moments de bellesa. Diu que hi ha persones que van a seure's davant d'un quadre una estona o qui va a contemplar la sortida del sol, no un dia esporàdicament, sinó d'una manera més habitual. O em feia molta gràcia una cosa que vaig llegir, que em va resultar molt interessant, que l'explicava l'Anselm Grun, i deia que parlava dels discursos, ell citava un altre autor que parlava dels discursos que fan les pedres, dels sermons de les pedres a les esglésies, i deia, parlava dels turistes, quan anem a fer turisme i entrem en esglésies i ens asseiem a contemplar, que a vegades ho fem una mica per descansar, no? També, però deia, diu, és més potent quan a bellesa el sermó que fan les pedres, o sigui, tot l'art que hi ha allà, que moltes vegades la pròpia litúrgia que es fa en aquests espais, que ha perdut bellesa. Però en canvi aquesta bellesa hi és allà, diu, i a vegades necessitem simplement, i ho fem això, no? Anem a descansar el cos a vegades, però no l'anem a descansar a qualsevol lloc, sinó en un lloc de bellesa, siguem creients o no. Doncs el mateix podem fer amb l'ànima, no? Amb el cansament de l'ànima. Quan l'ànima està cansada, Pascal deia, tingues sempre a punt alguna cosa bella per als moments difícils, no? Perquè al final aquesta percepció, aquesta intuïció de la bellesa, aquest record, aquesta vocació de que has viscut la bellesa, de que t'ha traspassat en algun moment, és una de les àncores quan estàs travessant una nit fosca o quan tot és difícil. La bellesa també cura, la bellesa també és sanadora. I això em recorda molt la biodinàmica, que és un tipus d'agricultura que entén que tot està connectat. Per això moltes vegades hi ha gent que diu que és com una agricultura espiritual, és per una cosa tan simple de pensar que tot està connectat. Doncs està molt basada en una part d'observació dels romàntics com Goethe, com Hölderlin, i Goethe ja descriu una manera que ara m'ha fet recordar molt aquesta mirada cap a les esglésies, que és que hi ha un primer moment d'observació. Per aquesta observació ha de ser sincera. Per això també ens ha agradat de començar per aquest moment de silenci, com de netejar, de desbrossar una mica la ment perquè hi hagi l'obertura. I llavors hi ha un diàleg. Aquí és on intervé la ment. Hi ha un diàleg amb aquelles pedres, amb entendre. Per això també hi ha qui diu que a la bellesa s'hi arriba des del coneixement, que això és una tradició molt més budista, arribar a aquests estats a través del coneixement final de tots els recursos que té la ment per enganyar-te i per fer veure que hi ets quan no hi ets, perquè ja sí, no? És el coneixement, una orfebreria deliciosa que ens ofereix el coneixement budista en total per acabar-la desconnectant. No? I finalment és la comprensió. Quan comprens ja no hi ha resistència.
ja és l'abandó. I llavors, d'alguna manera, m'ha vingut al cap doncs, aquest procés, no?, que és aplicable en qualsevol moment d'observació, diàleg, que és aquí quan estem en lluita, amb sí, però no, però això és massa baix, és massa alt, això és... fins que hi ha un moment en què dius, en què t'abandones, en què comprens que allò és d'aquella manera, no? I t'entregues a l'experiència. Parlàvem, abans de passar a concretar coses dels nostres respectius àmbits en relació a la bellesa, d'això de que la bellesa fereix, que ens va sobtar aquesta idea, que l'hem trobat en alguns autors i autores, de que la bellesa pot ferir. I, bueno, d'una banda hi ha dos parts aquí. D'una banda hi ha... No ens estem referint a aquest culte al cos que deia al principi, que evidentment que pot fer emmalaltir. No ens estem referint a que, no sé, aquí ve una top model i em fan fer una foto amb ella i jo potser penso, no? Jo posar-me al costat d'aquesta senyora, no sé, potser m'hi posaria, però ja m'enteneu. És la bellesa que fereix en quant a que podem emmalaltir de bellesa, que és el que li va passar, que us recordareu, us sonarà a Stendhal, el famós la síndrome de Stendhal, que Stendhal era l'escriptor francès que va anar a visitar Florència i no es volia perdre res, volia veure-ho tot i gaudir-ho i assaborir-ho, i va entrar a esglésies, a galeries d'art, a museus, i estava fascinat. I en un moment que va entrar a l'església de la Santa Creu, va començar a experimentar ofec, vertigen, com sensació de mareig, com angoixa, i va haver de sortir a fora a prendre l'aire, i el metge li va diagnosticar, excés de bellesa. O sigui que havia tingut una sobredosi de bellesa. Per tant, sembla que molta bellesa fa... O sigui, és veritat, tenim una capacitat limitada també per lo bo. I si no, fixeu-vos, quan tenim emocions molt intenses, agradables, ens cansem o no. Després d'una festa bonica i on han passat coses boniques, normalment també tenim un cert esgotament. Tant vol dir que la nostra capacitat també és limitada i, per tant, un excés de bellesa tampoc. Però la bellesa que faré, Joan, que amb això... Ara m'imaginava el doctor dient-li, senyor Stendhal, vostè té el síndrome de Stendhal. Poc s'ho devia imaginar que crearia la síndrome de Stendhal, no? No s'ho devia imaginar. I el que li va passar, ho entens, o hi ha una pista per entendre'l, quan llegeixes que, segons Stendhal, la bellesa és una promesa de felicitat. Això és molt significatiu. Algú que et digui la bellesa no és un moment de plenitud d'entrega, no és un moment... No, la bellesa és una promesa de felicitat. Per tant, ell estava veient alguna que ell no aconseguia entregar-s'hi, que ell no aconseguia tenir, que ell no se sentia part, que era un anhel, una voluntat, una esperança, un desig. I estava veient tot allò i sentia que ell, tot allò eren promeses però no eren realitats encara, no era present. No? Per tant, creiem que aquesta part més feridora pot venir donada justament perquè quan un veu tan referent d'allò que voldria i ell se sent que no hi és, doncs genera un estrès, genera un gap entre la vida com és i allò que voldria que fos. I evidentment això genera un xoc. Jo vaig pensar en Joan per aquest diàleg, quan me'l van proposar, perquè penso que fa una cosa preciosa, que és el que hauríem de saber fer, crec, totes les persones en els nostres respectius àmbits. Ell és capaç de fer veure la bellesa i a la vegada de posar bellesa en tot el que és el món on ell treballa, el món del vi, la vinya del Bages, i per tant tot el que té a veure amb les nostres arrels, el nostre llegat, el nostre territori, la nostra cultura. Ell és una veu que proclama aquestes arrels, aquest llegat, i que hi posa també la seva creativitat també per omplir-ho de bellesa, i ho comunica, i ho transmeta, i surt a proclamar-ho, a inocular-ho, a encomanar-ho, a expandir-ho, a fer-ho resplendir allò que ja hi ha, i a fer que sorgeixin noves formes per continuar amb aquest llegat. Doncs això crec que hauríem de fer en tots els àmbits.
clar, conforme vas fent recorregut en la professió i en la vida, et vas plantejant amb més profunditat per què fas el que fas. Jo ara també penso que jo treballo per la bellesa, perquè m'agrada veure que les criatures, quan neixen, són immensament belles i l'únic que ens hem de limitar a fer és a no espatllar-ho, allò. És a dir, seguir corresponent amb bellesa a la seva bellesa i educar-les i fer-les créixer i marcar-los límits, esclar que sí, però per què? Bàsicament per protegir el tresor que són elles i que són les seves vides. I perquè després també puguin fer alguna cosa bona per la vida, i per la seva i per la dels altres. Llavors, crec que això seria, o sigui, que tots veiéssim la bellesa que hi ha en allò que fem i que fossin capaços de reconèixer la que ja hem heretat, posar-n'hi una miqueta més de collita pròpia i sortir a encomanar-ho i a fer que tots la poguéssim gaudir, assaborir i ens pogués traspassar d'alguna manera. Jo crec plenament amb una cosa que has dit abans, no? Que té molt a veure amb això que dius, i qui fa això, qui aconsegueix actuar des d'aquí, evidentment la salut la té molt a prop. Perquè la falta de salut ve de la ràbia, ve de les emocions negatives, però quan algú està a cavall de la part creativa i se sent realitzat amb allò que està fent i pot donar el millor de si i a sobre el seu acte, com deia abans, no? Sent que dona bellesa o que fa això una mica millor, doncs evidentment li dona una tranquil·litat que ho relaxa tot tant des de dintre que jo això ho connecto amb la salut. Jo això ho connecto amb la salut. El fer el bé el connecto amb la salut. Totalment. Mireu, entrant una mica més en com traspassar la bellesa en el dia a dia, per exemple, en l'àmbit educatiu, els contes aquí, quantes persones us han explicat contes o heu explicat contes a una criatura? Si alceu la mà suposo que l'alçarem tots i totes, perquè tothom ens han explicat algun conte o l'hem explicat o les dues coses. No? Martín Garzo diu que quan un pare o una mare explica un conte a un nen o una nena, el que li està dient és: ets tan vell o tan vella que no et puc explicar qualsevol cosa. He de buscar una cosa que estigui a l'alçada de la teva bellesa. Per tant, què fem quan expliquem contes? La bellesa no està en els contes, la bellesa està en les criatures destinatàries d'aquests contes. I els contes són una manera, sí, clar, de passar estona junts, d'ajudar-los a créixer, de mostrar-los coses, de distreure'ls, però sobretot són una manera de lloar les seves meravelles, de celebrar la seva existència, de celebrar la vida i de celebrar que les tenim. I, per tant, el que fem és construir una casa de paraules on les nostres ànimes poden crear i regalar-se bellesa amb el conte. I això ho hauríem de veure, perquè hauríem de ser capaços de dir: t'explico el conte, perquè, o sigui, podríem començar dient: hi havia una vegada una nena tan bonica, un nen tan bonic, que la seva mare o la seva àvia o el seu avi o el seu pare o qui sigui, li explicava cada nit un conte tan bonic com ella o com ell. Aquesta bellesa l'hauríem de fer palpable. T'explico un conte vell per correspondre amb bellesa a la teva bellesa. Un conte bonic perquè tu ets bonica o perquè tu ets bonic. I et poso normes o et poso límits perquè la teva vida és bonica i vull que la cuidis perquè és un tresor i s'ha de cuidar com el tresor que és. És a dir, aquesta bellesa l'hauríem de fer visible, amb el llenguatge, amb les paraules, amb el propòsit del per què fem les coses. Si expliquem que fem les coses per un propòsit de salut, per un propòsit de cura, per un propòsit de bellesa, per un propòsit de bondat, de fer el bé i fer-nos-el fent-lo, doncs, home, pot ser molt més ben rebut que si ni tan sols sabem per què les fem, no? O si les fem per coses que no enganxen a ningú, perquè per la competitivitat de l'economia, doncs a mi no m'agafa això. Jo ara aprofitaré que passes per explicar contes, no? I retenim això perquè aquí hi ha la part maca. No, i aquí, ara veuràs. No, la part maca de l'explicar els contes per mi m'ha vingut. I llavors t'enviar que t'explica un cuento.
Clar, qui t'explica un cuento ja dius, això no quadra. Què hi ha en la bellesa? En la bellesa, en el fons, hi ha simplicitat. Quan algú t'explica un cuento, dius, mare meva, quines camames, el que s'està inventant, lo difícil que és, per què m'està explicant? Que llavors això, perquè allò, llavors... La bellesa és simple. Per més orfebre que sigui, la bellesa és simple. En la bellesa tot encaixa. Per això potser en la bellesa també hi ha aquest sentiment de pau. I per això la bellesa et permet d'entregar-t'hi, perquè hi confies en la bellesa. Per això també hi ha el bé associat en la bellesa. Jo m'he permès fer aquesta broma del cuento perquè venia una mica així. Sí. Realment estic totalment d'acord. Sí, és molt complicat i no és... O sigui, s'està intentant amagar alguna cosa, no? S'està intentant tapar alguna cosa, llavors no hi ha veritat, llavors no hi ha bellesa. Exacte. I aquí hi ha la part, també hi ha una interpretació de les coses dificultoses o d'aquest ferir que a vegades es troba la gent que no deixa d'evidenciar alguna que hi és. I quan hi ha un reconeixement d'una dificultat, quan hi ha un reconeixement d'una falta d'harmonia, o d'una falta d'alegria, o d'una falta de veritat, te la trobes aquí al davant amb voluntat d'atendre-la, per més lleig, que no és perquè sigui, però per oposició a l'harmonia i a la veritat, per més lleig que sigui, ja forma part del plan d'arribar a la bellesa. Per tant, aquesta part lletja es pot interpretar també com una part del plan de la bellesa, no? Per mi la bellesa és casa. La bellesa és casa. Quan hi ha alguna maco em sento com a casa, em sento en un lloc on jo puc descansar en pau. La casa de l'ànima, del cor, sí. Per això també és important que la sapiguem traslladar més enllà de la natura, de l'estètica, en els moments de relació, en els moments d'interacció, en les converses, en el dia a dia, en el simple fet d'acompanyar a una criatura a rentar-se les mans, hi pot haver un moment de bellesa si ho fem en presència, amb l'aroma, amb el tacte de l'aigua, si aprofitem per explicar alguna cosa que ens evoqui aquell aroma o l'aigua que raja o aquella aigua que arriba fins allà, que hem d'estar agraïts que baixi. És a dir, si la persona que acompanya la criatura està connectada, està present i està més o menys en pau, podem trobar molts moments de bellesa en la vida quotidiana. N'hi ha un que he citat en algun llibre també, que és, no sé si el coneixereu, hi ha un poema del David Jou en el llibre de... A veure si us dic... Sí, a la mística dels dies, que parla d'una mare que planxa la camisa del seu fill per una entrevista de feina. Bueno, és una mica a nivell de gènere, com que no és una xerrada de gènere, millor que se la planxés el fill, bellesa no en té molta, en aquest sentit, no? Però diguéssim que l'ideal seria això, però jo vaig a la bellesa profunda que hi ha al darrere, que aquesta és maca, no? I és que ella explica en aquest poema que li planxa la camisa com si li planxés les onades de les tempestes de la vida i li estigués aplanant els camins del món. O sigui, com en el fet de planxar-li la camisa li està volcant en aquell planxar tots els desitjos que té que li vagi bé en aquesta entrevista. I diu, ell ni se n'adonarà de tot això, com mai no ens n'adonem d'allò que trobem fet, a punt, en ordre, com si fos natural i no requerís cap esforç. Diu, però és el que puc fer i em plau fer, somiar mentre planxo, tan pesat, tan avorrit a vegades, amb un toc d'amor, d'ansietat i de tendresa tan intens que alguna cosa salva. Bueno, doncs, ella parla de fer-li dibuixos protectors, de tot això. Quantes accions quotidianes fem cadascun de nosaltres pels altres, no? I quantes accions fan els altres per nosaltres on segurament hi ha aquesta mà que ens està planxant coses per fer-nos la vida fàcil o per fer-nos la vida bella. Saber-ho dir és que encara ho fa més bell. Si som capaços de reconèixer-ho, si som capaços d'expressar-ho, si som capaços de dir-ho, i si som receptors o receptores d'això, som capaços d'agrair-ho, doncs encara es multiplica més la bellesa d'aquests actes quotidians. I aquí és on jo
Dic que se'ns han anat una mica, que hem perdut bellesa perquè no ens ho comuniquem prou o fem coses velles en els rituals importants de la vida de les persones, però en el dia a dia no tenim temps, no tenim temps per la bellesa. I crec que és el temps més ben gastat del món, per això que deies, perquè al final és salut, està molt a prop de la salut. Sí, i està bé. Jo sempre penso, quan tinc aquesta sensació de bellesa, hi ha alguna que m'agrada pensar que és que vaig bé. Quan em trobo que alguna que he fet és maco, quan em trobo que passo per un lloc i veig la bellesa, me l'agafo, i algú em digui el contrari, no? Que vaig bé i em reforça. També és bo pensar quan sents la bellesa que hi hagi un nexe podríem dir de consciència, si no espanta ningú, no? Que sigui com un recordatori. És a dir, aquí hi ha bellesa, aquí hi ha saps? Fins i tot l'actitud, que hi hagi com un recordatori, que no sigui només una bellesa boba. No, que sigui una bellesa compromesa, que un se senti part d'allò. I això doncs, és com un referent, no? Com aquests llocs en què tots, quan hem tingut dificultats a la vida i ens n'hem sortit, hi ha un espai a dintre nostre que almenys jo m'he promès que sabria tornar-hi. I a vegades em costa, però jo m'he promès que hi ha certs llocs a dintre meu que sabré tornar-hi quan ho necessito. La bellesa, per mi, és un camí, una cosa que em recorda aquesta experiència meva, i està bé de no perdre cap ocasió per tornar a casa, per tornar cap a aquest lloc on un s'ha sentit valent per afrontar, per fer el bé, per ser feliç, per sentir-se en pau. I quan parlaves d'aquest dia a dia, d'acompanyar la canalla, no? Hi ha una fase, hi ha una capa del pastís que tampoc hi hem passat una mica de puntetes, no? Que és una capa que ens dona certes turbulències en això, que són les emocions. Hi ha tota l'emocionalitat. Hi ha tot el posar-te nerviós, el fet d'anar tard, el dir que no és el respondre malament, que això implica en el llenguatge, no? I a mi m'agrada pensar que molta feina que tinc jo per fer està en aquest estat, no? I moltes vegades recordar la bellesa, tornar-te a posar en aquesta experiència, perquè a vegades no cal tenir la bellesa al davant. Si ara tots tanquéssim els ulls, o com heu fet al començament, recordem la bellesa, una part de nosaltres, si vol ser-hi, ja hi torna. I des d'aquí, tornar a començar. Només aquest exercici, aquest still point, no? Aquest punt de parada, i de permetre's, en base a un referent, de dissoldre allò i tornar a començar, saber fer això a la vida, és una de les meves màximes aspiracions, i justament perquè la turbulència de l'emoció espatlli el mínim de moments possibles i fereixi el mínim de persones possibles jo a la meva vida. Hi ha una altra bellesa que és tabú, has dit aquesta, i és la pròpia, i molts autors diuen que la bellesa també és un mirall, a part de ser un descans, a part de gratificar-nos, a part de curar, a part de tot això, la bellesa del que percebem com a bell també ens connecta amb aquest espai que tu dius interior, que és la bellesa pròpia, la que tots tenim i tenim capacitat també de donar, de regalar i de crear i de compartir. I en això ens va molt bé perquè aquella persona que també veiem bella, doncs diguéssim que ens fem una retroalimentació, no? I aquí, com que suposo que ja anirem acabant, hi havia una frase molt maca de l'Anselm Grun, que l'he citat algunes vegades, que diu: en nosaltres hi ha una font de bellesa i una font de creativitat. I és tasca nostra fer que aquesta font de bellesa i creativitat ragi per benedicció nostra i de tots els homes i dones, a fi que per mitjà nostre sorgeixi allò bell que cura els humans. Diu, nosaltres mateixos podem contribuir a que la bellesa salvi el món. Hi ha una frase maquíssima, que no l'hem dit, de Dostoievski, que diu, la bellesa salvarà el món. No es pot viure sense pa, diu, però segurament tampoc es pot viure sense bellesa. És un bon final. Acabem amb la bellesa.
Ara, em tornes a parar. Commoguts. I tant. A veure, abans quan has dit que el Joan has dit que fa veure la bellesa, em preguntava si era en ve alta o en ve baixa, però bueno, ja en parlarem. Sí, no, el tema de s'ensenya la bellesa, s'aprèn la bellesa d'alguna manera, no sé si heu donat massa pistes o no, és una pregunta que jo me la plantejo, no? A vegades de dir, ostres, puc donar un patró d'això? No sé, no? És a dir, puc pensar que puc donar oportunitats però aprendre, ensenyar bellesa, no sé si es pot fer. Què en penseu? Jo recordo que parlava de que s'encomana, no? Per mi sí que hi ha una... O sigui, el primer, com sempre, és que nosaltres hi estiguem en connexió, perquè difícilment, si nosaltres no la percebem, no la valorem i no hi estem en connexió, la podrem transmetre o la podrem ensenyar. Però si nosaltres hi estem en connexió, jo crec que es pot ensenyar el que deia, estar receptiu, estar present, a tenir una actitud oberta per veure-la, es pot ensenyar a identificar-la en les coses físiques, com hem dit, i amb les coses intangibles, en les relacions, en la comunicació. Podem ensenyar formes d'expressar-la, i de fet les arts i la poesia i la música són formes d'expressió, però aquestes formes d'expressió les podem traslladar també a les nostres comunicacions i a les nostres relacions quotidianes, amb aquests detalls, amb aquests gests que ens tenim els uns pels altres. I després podem ensenyar també a crear-ne de bellesa, cadascú, per aquesta idea de que tots en som creadors. Jo estic absolutament convençuda que es pot aprendre i que es pot ensenyar, esclar que sí, i que si tu estàs en un entorn on la bellesa hi és en lo físic, en lo estètic, en lo extern, i també hi és en això invisible, tu ja la inocules des de petita, no? Jo crec que quan la meva mare em feia pentinats macos i em posava vestidets macos, m'estava posant també la llavor de la bellesa amb això, a banda de totes les coses maques que poguessin passar a casa i que captaves de la relació entre persones, que n'hi havia moltes que també sortien de lo normal. El fet que a casa meva hi havia converses de sobretaula, on venia un tiet nostre que era sacerdot, que després se'n va sortir, on es tenien unes converses d'un nivell que ens hi deixaven ser i ens hi deixaven escoltar, que normalment a les criatures se les fa fora de les converses dels grans, i tot això va creant com tot un pòsit que et va calant. Si això a més es fa formalment, intencionadament, crec que sí, que podem aconseguir moltíssima més bellesa de la que tenim i la que portem de sèrie, que crec que tots els éssers humans la portem i és tasca dels educadors i educadores a ajudar-la a descobrir en aquests nois i noies que tenim al voltant. I no pensar que no hi és si tarda a manifestar-se. Sobretot. Aquí entraríem al terreny de la fe. Sí. I jo crec que cada capa té la seva escola. Hi ha una escola que inevitablement està a casa, que és la de la bondat, la principal, totes són a tot arreu, perquè la del coneixement també pot estar a casa, però hi ha la de l'exemple de la bondat que està a casa, que té a veure una cosa feta amb bondat, no sempre, però transmet. Si ja porta implícita una alineació de diverses coses, hi ha també un concepte estètic, que també es pot educar. I llavors segurament és més cultural, no és tan vivencial, però també és cultural i formaria part d'aquella bellesa que es pot apreciar en base al coneixement, que diu la gent més pragmàtica, no? Que un pot ser educat en valorar les coses i llavors quan veu alguna que està fet d'una manera sublim sota aquell patró pot sentir l'èxtasi també. I estem parlant d'una cosa que des de fora obre dintre i es fa des del coneixement, des d'algú que pot apreciar com aquell traç perfecte, aquell equilibri, aquella harmonia purament estètica, però que quan s'expressa d'una manera espectacularment
perfecte, si existeix, et transporta, no? I això és la porta de dintre a fora, no? Perquè segurament qui ha fet aquell traç perfecte difícilment l'ha fet tenint el cap a Cuenca. Segurament l'ha fet estant present allà i connectat amb allò. I llavors hi ha, com podem dir, una intenció, o qui vulgui, hi ha una energia, o hi ha una voluntat, o hi ha un equilibri que no neix de la casualitat, sinó que neix de la intenció. I la intencionalitat de les coses és algo que motoritza molt el valor real de les coses. És que, de fet, i veig per aquí també que hi ha alguns que sou educadores i educadors, i les criatures neixen ja amb la capacitat de meravellar-se. Aquesta capacitat hi és, no els hi hem d'ensenyar. O sigui, el descobrir, l'estrenar les coses del món, és com un continu capacitat de veure i d'observar i d'això, de fascinar-se, de que els hi captivi. Això per un costat. Per un altre costat, la bellesa hi és. Hi és, o sigui, ho hem dit, existeix, no? Aleshores, només hem de fer el pont. I des de casa, com deia el Joan, en diferents àmbits, però des de l'escola, també portem-los a captar, a caçar bellesa i a captar coses belles i a crear-ne. I fem llista també de coses belles que podem fer pels altres i de coses belles que hem vist i de coses belles que hem rebut i fixem-nos-hi, perquè posant atenció i observant és com anem fent-nos conscients d'aquesta bellesa que ens envolta i també de la que nosaltres podem contribuir a augmentar i a multiplicar, a crear. Al final és sent exemple d'allò que volem, no? És això que és tan simple com prendre el compromís amb un mateix suposo que allà estem tots, no? Intentant que allò que volem formi el màxim de part de la nostra vida, que puguem educar amb l'exemple, que en allò que fem sigui el que sigui en la vida, siguin cortines, siguin rodes de cotxe, siguin vins, sigui educar, sigui editar una xerrada, sigui preparar una xerrada, sigui el nostre dia a dia, si està impulsat per aquesta, una altra vegada, per aquesta intenció de bellesa, inevitablement està impulsant perquè el món sigui més maco. Només hi havia una pregunta? Ho heu explicat tan bé. Doncs, Eva i Joan... Sí, gràcies. Doncs, Eva i Joan, moltíssimes gràcies per aquesta magnífica xerrada. Crec que ens han ofert moments bells en aquest diàleg avui i sobretot ens heu donat moltes pistes de com prendre aquesta consciència, no? I molt vinculat també amb el fet de ser més feliços, de fer un món més vell i de viure més en coherència. Per tant, moltes gràcies per la bellesa d'aquest diàleg. A vosaltres.